Avui us ensenyo a fer els canelons que sempre fem amb la família per Sant Esteve. Us deixo la llista d'ingredients al meu Instagram perquè en són força. Primer de tot posarem pebre a la carn i fem 3 ous durs. Posem uns alls en una cassola amb oli ben calent i marcarem la carn per totes bandes. Afegim les verdures, un farcellet d'herbes i tapem perquè faci xup-xup. Al cap d'una bona estona ho salem i posem una bona copa de brandi. Deixem que evapori l'alcohol i tenim el rostit fet. Ara toca trinxar-lo tot. Si algun tros és molt gros el tallem amb les tisores i anem fent. Nosaltres hem tingut una bona feinada perquè n'hem fet 100 de canelons. Mireu, aquí hi ha tot el farcit que farem servir, el tornem a la cassola i hi posem el suc del rostit perquè ens quedi més melós. Posem aigua a bullir amb força sal i llorer i anirem llançant les plaques de canelons. Llegiu les instruccions de la caixa. Aquestes han estat 13 minuts bullint. Les refredem amb aigua freda i embolicar canelons, amb bona companyia si pot ser. Col·locarem les plaques sobre un drap sec i amb un altre per sobre les assecarem bé perquè així enganxaran millor. Posem la quantitat justa perquè ens tanqui bé el caneló i mireu, l'emboliquem i s'enganxarà sol. És ben bé que a cada casa els canelons es fan diferents, no? I aquí hi ha la gràcia de la cuina, penso. Ara aquests canelons es podrien congelar i guardar-los fins al dia que us els hagueu de menjar. I llavors els descongeleu, unteu una plata amb oli i els col·loqueu. A casa la beixamel la fem amb una ceba de figueres petita ben ratllada i fregida amb molt oli d'oliva. I abans que es dauri hi afegim 2 bones cullerades de farina tamisada. Deixem que cogui la farina uns minuts i afegirem llet. I ara ja no podem deixar de remenar perquè no se'ns enganxi. Salem i podem posar una mica de nou moscada. Quan la llet bulli s'espessirà i ja podem posar-la per sobre els canelons. Formatge ratllat per sobre, els tindrem al forn 25 minuts a 180 graus i després a gratinar. Bon profit i bones festes!